Bona nit, són les 11 i pugem a les golfes. Benvingut tothom a les golfes de Ràdio Gelida. Avui divendres 20 de maig, capítol 34. Bona nit, Dani Vera. Antonio Bracero, què tal, com estem? Molt bé. Una setmana més i en portem 34 divendres al vostre costat. Tela marinera. Avui és una d'aquelles edicions de les golfes que les persones que ens escolten pensaran aquests dos tios estan una mica tronadillos. Bueno, han tingut 34 setmanes per donar-se compte, però... Sí, potser van una mica tard alguns o algunes. Creiem que pot ser per la calorada d'aquests dies. Segurament. O les ganes que arribi el divendres per començar el cap de setmana. També, o tota la vegada. O les ganes boges d'una festa boja. Però nosaltres, a lo nuestro. Birres crispetes i pugem a les golfes. Així es comença un programa, tio, amb els Nueva Vulcano. Tenia tantes ganes de que sonessin i, bueno, a casa són una religió, o sigui, són els nostres déus. Sé que sempre ho dic, però de veritat, els Nueva Vulcano... Estan penjats a la paret. Sí. Doncs res, ha sonat Mano Izquierda, de l'EP que van treure el 2007, de los días señalados. I, bueno, com deia l'Antonio, avui anem a pinyón. Avui tenim unes ganes de rockear, de punk, de distorsió, de... Buah! Però, bueno, Antonio, el teu torn, que també estàs afectat per la calor o no? A veure, què sonarà? Estic tan afectat per la calor que la meva selecció d'avui és una mica fresca. Anem cap a la Bisbal de l'Empordà amb una superbanda que va néixer ja el 2008, mitja fincada a Barcelona també. Fan una barreja de jazz, ska, soul, funk i rhythm and blues. Una super big band de 17 persones, on sempre han tingut molt de gust per les veus. El passat dissabte van estar per terres penedesenques, concretament a Guardiola de Font-rubí. Una festa dalt de l'escenari i una alegria escoltar-los a casa. The Gramophone All Stars Big Band. Ens porten All Rocking Chair.
Antonio. Així. Tu el teu estil i jo el meu estil, no? Correcte. Molt bé. Per tots els gustos. Bueno, jo continuo amb la meva febre de punk, que de veritat aquesta setmana ha tingut febre, he estat bastant fotudet. I m'ha donat per escoltar punk. I els causants de tot això van ser pues, les salvatges, que fa uns dies ens van enviar un mail convidant-nos a escoltar el seu disc El Caliu la Cendra, i doncs res, un discarral en temes tan bons com Decisions, que és la cançó que he escollida. I just després empalmarem en Robot Emilio, que és la nova aventura d'en Edu Ruïnes, del senyorat Les Ruïnes, i la cançó que he escollit és Déjalo ya. Vinga, 2x1, Antonio. Avui he decidit canviar la meva vida, deixar tot el que tinc, tirar-hi en plan suïcida. I avui he decidit que no em prendran el pèl. Avui he decidit anar a ocupar el cartel. Avui he decidit pensar en menys tonteries, muntar-me un col·lectiu, comprar les llibreries. I avui he decidit que aviat em sentiran. Avui he decidit muntar una marching band. Són les decisions que canvien la nostra vida i la dels altres. Petits passos que capgiren el nostre reduït món. Però en el fons sabem que no servirà per res. Avui he decidit pensar millor les coses, fer-me una llista llarga de tot el que em fa nosa. I avui he decidit veure el documental que porta temps a sota de la merda del local. Són les decisions que canvien la nostra vida i la dels altres. Petits passos que capgiren el nostre reduït món. Però en el fons sabem que no servirà per res. Les decisions que canvien la nostra vida i la dels altres, petits passos que capgiren el nostre reduït món. Però en el fons sabem que no servirà per res. La verdad es que tu novio nunca nos cayó muy bien, pero no te lo dijimos porque estaba sin love. Todo el mundo quiere que lo dejes, todo el mundo quiere que lo dejes ya. Déjalo ya. Te
déjalo ya. Doncs bé, ara marxem cap a Menorca amb Llorenç Marquès Mercadal. El primer treball publicat va ser gràcies a guanyar el concurs Recplay d'IV3 Ràdio, Rinosauri el 2010. Segon disc, canvia de casa i se'n va a Velomar Records, una nova i petita discogràfica, on enregistra el 2014 Jardins de Brutes Basses. 2017 inicia una campanya de micromecenatge i edita un any més tard el tercer disc, Escolta com sona Esteu Pols, que hi compta amb la mà de Joan Pons. Escolteu-lo, val molt la pena. Ara per això escoltarem l'últim single publicat fa uns quants dies, Elàstic. Em va deixar una marca font en el braó, si no fos per plorar, fa estona hagués tirat un elàstic. Però l'he de guardar en vintes com si fos meu, quan en realitat serà per sempre seu. Avui mateix prendré per sempre que es dutxec un elàstic, que el compri haurà comprat i no el podrà tornar. Que quedi clar, no es pot, uns dies per provar, per sempre serà teu un elàstic. L'he subestat a eBay, tenc un comprador, és un jove australià que es veu no sent dolor. El tinc empaquetat i ell és per enviar un elàstic. Justament demà hi ha vaga de carters, també de presencers que fan enviaments. Hauré de ser prou fort per guardar un dia més un elàstic. La pura realitat supera la ficció. Ara l'australià diu, ahir i si avui no. Torna a sentir que res em fa lliurar des morts. Un elàstic, el vaig dur per amor i viure acompanyat, però ser vell i espòs, com me l'ha malgastat. Per sempre serà meu un elàstic. Quan qui t'estima et diu ho podem intentar, l'elàstic torna a ser element important. Ja no te'l vols llevar, dona significat un elàstic. No sé si durarà, la gràcia pot ser així. Et penses ho he clavat, però ha sigut el vi. De moment el duré, fins que el perdi entre els dits i un elàstic. No vull desfer de tu perquè tu no ho has fet. Sempre m'haig acceptat i m'haig fet quedar bé. Inseparable amic, saps que no em llevaré un elàstic. Me'l va regalar mentre sortia el sol. Va créixer als matins, la força de l'amor sempre serà meu un elàstic. Hem tingut soul, hem tingut punk i ara una miqueta de rumbita, no? Molt bé, aquest tall de León Manso. Jo vaig a lo mío. I ara marxo a Terrassa. Potser el grup punk a Catalunya ara mateix que està més en forma. Elles són les Buc. Ja van sonar fa uns mesos aquí a Radio Gelida, va explicar les golfes. Però van treure single fa uns dies i jo crec que és ideal per avui, no? Doncs res, les Buc, tot és fals. Vols pensar que tu ets diferent, dius que no segueixes a ningú, però procures no sortir del camí que t'has imposat. Tu també tens algú a qui admirar, tu també busques un referent que t'ajudi a saber qui ets, però sóc jo qui tria el meu. Tu aquí no hi tens res a dir, no et sembla bé, ves i fes-ho tu mateix. T'omples la boca de calç, surtes com a dos queixals, creus que si no estic amb tu el que jo faig no val. Vas parlant de solidaritat, però només per als que tu et convé. Desprecies tot el que és diferent, et rius de la gent que no comparteix el teu interès, que et demostra que el món pot ser obert, que no es queda amb una flor del camí i vol el jardí sencer. Si no és mur no té esperit i no es mereix l'escut que portes tu al pit. T'omples la boca de calç, surtes com a dos queixals,
values, nen, els values. Altres que també van sonar a les golfes. Vols una curiositat? Digues, atenció. Doncs mira, aquesta cançó, l'Optimisme, de l'Obligació, de la rep que van treure, la vaig voler ficar la primera golfes. Però em vaig acollonir, vaig cagar i vaig dir, millor que Soni Espinàs, que és la cançó potser més coneguda. Però ara, mira, em dóna igual, tio, que este és un temarro. Optimisme. No és culpa teva, esforça't més, sigues feliç, però que no veus que el teu mal està incomodant. Tenim moltíssimes cançons i poquíssim temps, tio. O sigui que si vols anar tirant, anar fent camí, Vaig tirant, anant fent camí. Ves tirando, va. Què toca ara, va. Va, marxem cap a Sant Feliu del Llobregat amb la banda jamaicana The Penguins. De la mà de When Rimo Records tenen P9, Jamaica Sessions, amb 4 temes, i l'han realitzat la gravació a l'antiga, o sigui, tota la banda en un estudi tocant en directe i seleccionant una sola presa sense edició, tot venerant a 4 dels grans, Bob Marley, Peter Tosh, John Hall i Jackie Opel. Si els voleu veure i escoltar en directe, el proper 3 de juny estaran tocant amb Escatalà i Combal al Festival Itaca de Palafrugell. Us presentem un tema que ha vist la llum avui mateix i cal dir que agraïm la gentilesa de Nèdia, de Fiber Productions, per fer-nos arribar al treball. És el torn de Jackie Opel. You have killed what you had to do. I must say what I must to you. Your father is a whitehead, your mother never hid. To speak out your name makes me more than sad. You're too bad, you're too bad, you're too bad, you're too bad, you're too bad. You have killed 1,000 times or more. I can't let you kill again for sure. I must let the world know what you did. Nobody like you deserves to live. You're too bad, you're too bad, you're too bad, you're too bad, you're too bad. You never thought the time would catch up with you. Now you must pay for the wrong that you do. Have killed 1,000 times or more. I can't let you kill again for sure. I must let the world know what you did. Nobody like you deserve to live. You're too bad, you're too bad, you're too bad, you're too bad, you're too bad. Així t'ho han dit The Penguins, You Are Too Bad, la versió de Jackie Opel. Seguim, Daniel. Molt bé, hòstia, tio. Quin relax, quin bon rotllo, tio. Va bé per introduir aquestes coses tan més calmades per ficar una miqueta el personal més... Sí, no? Que no estiguin tan nerviosillos, no? Ara seiem, ara ens aixequem. Sí, acabarem bojos. El peu no para de ballar. Re, ara Laura Creuet amb la seva piconadora que té per veu, amb la seva banda Les Creuet, van treure un parell de singles fa poc i la cançó que he escollit és He caigut. I he caigut un poc més.
està tan bé aquí baix, si està tan bé, si està tan bé ja ho saps, és calent, llum i foscor, i hi ha silenci i molt de soroll, sembla que un dia en siguin dos. I he caigut, però he crescut un poc més. He caigut sobretot, si està tan bé, si està tan bé aquí baix, si està tan bé, si està tan bé i ja ho saps, és no res, però hi ha de tot. Vaig dormir i mai no tinc son, moltes tempestes quan serà sol. Si està tan bé, si està tan bé aquí baix, és calent, llum i foscor, i hi ha silenci i molt de soroll, sembla que un dia en siguin dos. Continuo amb la meva festa punt particular. Altres que no podien faltar són els Power Burkas. Ja ens entenem del seu disc Llarga vida al tarannà, del 2006. 16, perdona, 2016. Ha estat aquí present, mires al terra, fas com si res, fins que t'agafi la llengua i te la talli, l'impacte al terra serà confortable, un pas al
I arribem a l'equador del capítol 34 i ho fem amb un tema composat per Alidé Sans, cantautora de la Val d'Aran, i en el qual han participat Clara Pella, Montse Castellà, Nacho Terrest i tot, entre d'altres. Plenes de vida, muntanyes i valls, lliures al llarg dels anys. Un poble batega entre roques i estanys, amb l'horitzó al davant. Una cançó reivindicativa per denunciar que el Pirineu és viu i que cal vetllar per la gent de les valls, alhora que protegir i cuidar la muntanya. Per 30 dies de festa no cal 30 anys de misèria. Des de les golfes ens adherim al manifest d'Estoc Jocs Olímpics i cridem ben fort, el Pirineu és viu! Amb la força dels que ja van marxar per no tornar, amb l'empenta dels que avui encara estan per venir. Som la gesta, un ideal que s'avança pas a pas. Si algú mai ens pren la llum, calarem el foc i punt. Rius, barrancs, boscos i prats, el més luxós d'aquesta llar, per cuidar, per treballar, no per vendre ni comprar. Quan caurà l'últim pastor, comprendran el seu valor. Agafem-nos fort les mans per acollir el nostre demà. Tenim la llavor, tenim la llavor. I la terra per sembrar, plenes de vida, muntanyes i valls, lliures al llarg dels anys. Un poble batega entre roques i estanys, amb l'horitzó al davant. Plenes de vida, muntanyes i valls, lliures al llarg dels anys. Un poble batega entre roques i estanys, amb l'horitzó al davant. La muntanya hem de pujar per veure què hi ha més enllà. Tu t'enfilaràs pel sud i jo obriré camí pel nord. Quan arribarem al cim serem a meitat de camí. Haurem vist que som germans i que els rius són la nostra sang. No heredam era terra d'espai, sent que la salva amb els nostres fills. Quina hi ha prets, que les metats, que novedats que no hauran arrent. Ens donen paraules de fum i llautó, s'emporten el bronze, la plata i l'or. Se sent el soroll d'una revolució, arrenca el motor d'una serra que es mou. Muntanyes i valls, lliures, lliures al llum dels anys. Tenim la llavor, tenim la llavor I la terra per sembrar, plenes de vida, muntanyes i valls, lliures al llarg dels anys. Un poble batega entre roques i estanys, amb l'horitzó al davant. Dies de vida, muntanyes i valls, lliures al llum dels anys. Un poble batega entre roques i estanys, l'horitzó del mar. Plenes de vida, muntanyes i valls, lliures al llarg dels anys. Un poble batega entre roques i estanys, amb l'horitzó al davant. Plenes de vida, muntanyes i valls, lliures al llarg dels anys. Un poble batega entre roques i estanys, amb l'horitzó al davant. Cuando todo lo que haces es sufrir y caer en redes. Ven a mí, te esconderé.
Continuem amb Mechibarri, amb els Calavento, les seves canciones de sobra del seu EP de 2018. I ara tocarà també un grup que és molt amic del programa, i són els Paradiso, i van tindre la deferència d'enviar-nos el seu primer EP, Conducir un coche sin carnet de conducir. I atenció, que això, Antonio, és exclusiva. Això encara no he publicat a cap lloc, no s'ha escoltat. No té ningú. Tenim nosaltres, els Paradiso i les Golfas. I ens encanta. Anem amb Ciudades que gravitan, va. Ciudades que gravitan encima de las demás. Solo el peso de sus conciencias les hará pensar: ¿qué coño hago en este lugar? En este lugar. De abrir tanto la mente puede doler. Da miedo. Si es tan fácil, dale un intento y demuéstrame qué es lo que vale. Dadas las circunstancias, desconozco la acción que resuelve esta tensión que tengo. Abrir tanto la mente puede doler. Da miedo. Si es tan fácil, dale un intento y demuéstrame qué es lo que vale. Perfecte, les ciudades que graviten dels Paradiso. Anem cap a un tercer disc d'un trio que ha estat produït per Joan Colomo. I aquí podeu descobrir a un Jaume Arnella una mica més accelerat. De la mà de Van Robert, Sota Cavall Rei. Es va publicar el 2021. Aquest trio demà actuen en directe al Combat de Corrandes de Montagut, a la Garrotxa. Tenen una tornada que se us enganxarà. Ells són Fetus. Sé que venen pels camins de l'Empordà. Sé que venen pels camins i que canten primavera. Sé que venen pels camins i que canten primavera. Són els homes d'un país i és el vent de les carenes i decina els endevols, deixen enrere les penes. Sé que venen pels camins i que canten primavera. Venen d'una mar de plors, dels bardisses de la guerra, de l'arena, de la
camins i que canten primavera. Uau, està petant aquí el micro, perdona, Antonio. Jo estava... Ja. No estava davant del Fallo mío. Seguim. Seguimos. Dos tallets també farem ara mateix. Així anem a Pinyon. Queden 15 minuts, jo crec que arribem, però bueno. Tornem a Terrassa, al Vallès. La veritat és que fan molt bona música. Ho estàvem dient abans, fora de micro, tio, i molt bé, a Terrassa. I ens escolten també des d'allà. Sí. Primer sonarà el punk dolç dels Panellet, des del seu disc Aloha, sonarà Peu de funicular. I després empalmarem amb En The Rock, dels Antipàtics. Ja que no s'afegeixen a la llista de podcast de música catalana, això ho tinc apuntadíssim. Un verano perdona, no olvida. Doncs res, això, Panellet i Antipàtics. Al primer vagó jo m'he pujat, tu vens a Barna, jo de Terrassa. A punt intermig on he quedat, tu avui tens pressa, jo vinc de pressa. I és que mai pensaria que les portes al davant obririen. Estic atrapat a peu del funicular. No entenc per què ningú m'ha avisat, tu no m'esperes i et desesperes. El mòbil a casa l'he oblidat, mentre trucaves jo no contestava. I és que mai pensaria que les portes al davant obririen. Estic atrapat a peu del funicular. A peu del funicular. Jo no vull tornar a peu del funicular. Enderroc, avorriment, Lluís Andrau. Conveiars retirats, hipiosos camuflats, poperos fracassats, tots domesticats, salvadors de la cultura, tot ben amanyat. I el senyor Lluís ja el tenim apoltronat. No hi ha cap grup amb una mica d'emoció, i un darrere l'altre et van entrar amb calçador. Déu-n'hi-do, quin esgarrifó, sembla el cançoner de les joventuts d'Unió. Enderroc, avorriment, Lluís Andrau. Avorreixes a la gent, enderroc, avorriment, Lluís Andrau. Avorreixes a la gent, músics de carrer, això sí que és absurd. L'únic carrer que heu vist és el que va cap a l'SMUC. Mercenaris de paper, aprenent-se la lliçó. Músiques del món, se'ls veu el llautó. Enderroc, avorriment, Lluís Andrau. Avorreixes a la gent, enderroc, avorriment, Lluís Andrau. Avorreixes a la gent. Trombers, Bosch, Vicky Trunyet, Lles, Marcel i Júlia Sant Colomo. Su, Doctor Franz, Guineu, Ubes, Escrim, Roba Estesa. Animat, Xarando, Auxili, Blau, Mut, Catarra, Joan Dausà. Arden, Trocs, de Homes, Every Night. Enderroc, avorriment, Lluís Andrau. Avorreixes a la gent, enderroc, avorriment, Lluís Andrau. Avorreixes a la gent. Seguim amb més música a les golfes, capítol 34. Ara anem amb la cançó de Chus i de Fran Álvarez. I també de la Mireia. I de la Mireia també ho va dir? Sí, que no t'ho ha acabat de dir. Vale. Tenia apuntat, sí. La Mireia li ha costat una miqueta, però ho ha trobat. És veritat, sí, és veritat, li ha costat. Bueno, anem amb una formació, un estil hip-hop, hardcore punk, i ens porta un tema amb un show festiu on explica la història d'un viatge en tren. És la banda moldava que va participar a l'edició d'Eurovisió del passat dissabte.
I no era la primera vegada que ho feien. L'any 2005 van quedar 600, el 2011 la 12a posició, i enguany han estat 20ens. A mi em dóna igual la llista. Ells són Zop Sisup i els germans Adabov, amb el seu tema Trenuletul. Merge trenul, parcă zboară dintr-o țară în altă țară. Merge, nu poate pricepe care țară, unde începe. Țară veche, țară nouă, parcă-i una, parcă-s două. Ba aparte, ba împreună, parcă-s două, parcă-i una. Hey ho, let's go, folclor în rock and roll. Pleacă trenul, unde ești? Chișinău, București. Și într-o țară și în cealaltă joacă hora la oaltă. Și în fiecare țară face farmece vioară. Când ajunge trenul în gară, parcă n-a ieșit din țară. Parcă a mers fără să iasă de acasă până acasă. Hey ho, let's go, folclor în rock and roll. Pleacă trenul, unde e? Chișinău, București. Hey ho, let's go, folclor în rock and roll. Pleacă trenul, unde ești? Chișinău, București. Hey ho, let's go, folclor în rock and roll. Pleacă trenul, unde ești? Chișinău, București. Chișinău, București. Merge iute, merge bine, trenul legănat de șine, dar nu poate să înțeleagă prin care țară aleargă. Țară veche, țară nouă, parcă-i una, parcă-s două. Ba aparte, ba împreună, parcă-s două, parcă-i una. Hey ho, let's go, folclor în rock and roll. Pleacă trenul, unde e? Chișinău, București. Hey ho, let's go, folclor în rock and roll. Pleacă trenul, unde ești? Chișinău, București. Hey ho, let's go, folclor în rock and roll. Pleacă trenul, unde ești? Chișinău, București. Crec que arribem al clàssic, no, Antonio? Sí, També tindrà el seu aire festiu, no? Sí, fem l'última i marxem, no, ja, a dormir? Molt bé. Doncs acomiadem el programa i ho fem visitant una clàssica també irlandesa amb la Sally McLean. De Pogues, o de Pogues, com diu l'Antonio, des del seu disc més conegut, Run Sodomy and the Lash. Som-hi! Well, Jimmy played harmonica in the pub where I was born. He played it from the night time to the peaceful early morn. He soothed the souls of psychos and the men who had the horn, and they all looked very happy in the morning. But Jimmy didn't like his place in this world of ours, where the elephant man brought storm in his necks and he had too many powers. So I sad to see the grieving of the people that I'm leaving, and he took their all for God knows in the morning. We walked into the station in the rain. We kissed him as we put him on the train, and we sang him a song of times long gone. Though we knew that we'd be seeing him again. Sad to say, I must be on my way, so buy me beer and whiskey 'cause I'm going far away. I'd like to think I'll be returning when I can to the greatest little boozer and to Sally McLennan. The years went by and times have changed, I grew to be a man. I learned to love the virtues of Sally McLennan. I took the cheers and drank the beers and crawled back home at dawn. I ended up a barman in the morning. I played the pump and took the hump and watered whiskey down, and took the booze and horses to
say I must be on my way. So buy me beer or whiskey cause I'm going far away. I'd like to think I'll be returning when I can to the greatest little boozer out of Sally McLennan. When Jimmy came back home he was surprised that they were gone. He asked me all the details of the train that they went on. Some people they are scared to croak, but Jimmy drank until he choked. Took the road for heaven in the morning. We walked him to the station in the rain, and we kissed him as we put him on the train. And we sang him a song of times long gone, though we knew that we'd be seeing him again. Sad to say I must be on my way, so buy me beer or whiskey cause I'm going far away. I'd like to think I'll be returning when I can to the greatest little boozer and to Sally McLennan. I fins aquí les golfes d'aquest divendres 20 de maig. S'acaba el capítol 34. Un plaer poder estar al vostre costat una nit més i agrair-vos la vostra companyia. Ens retrobarem el proper divendres 27 de maig de 2022. Tenim companyia, Dani, o no? Sí. Una molt bona companyia. Un lladre de bancs. Total. Volia comentar una cosa, tio, que m'he deixat. Ai. Sobre els Poguis. Realment jo no soc gaire fan de la seva música, però l'altre dia vaig veure el documental que té el Sid McGowan, que es diu Crop Gold bebiendo con Sid McGowan, i molt recomanable, És un miracle de la naturalesa que toma continuï viu, És increïble, tio. Però bueno, molt interessant, i de veritat, si teniu una estoneta, és llarg, però és interessant, de veritat. Recordeu que ens podeu seguir escoltant a partir de demà el podcast de les golfes a radiogirida.cat i també a lesgolfesdegirida.cat, a Spotify, a iVoox, a Google. Ja estem a Mixcloud també. Mixcloud també. Sí. A tot arreu. Anem bé. Tio, ha estat una carrera contrarreloj total, tio, perquè... 18 temes. Sí. El rècord de les golfes en 34 programes mai havien punxat 18 temes. Sí. Es nota, bueno, alguns trams del programa han anat una miqueta a pinyón, no? Però jo crec que ha quedat xulo, no? Que... La música ens pilla. Hem tingut de tot, com deien, tio. Hem tingut també reivindicació, no hem dit res... Bueno, no he pogut parlar de lo dels Jocs Olímpics dels Pirineus. No fa falta parlar res. No... Evidentíssim que fotin els Jocs Olímpics on les capiguen i ja està, que no toquin ni un arbre del Pirineu. Doncs res més, família. Ho deixem aquí, el programa 34. Ens retrobem la setmana que ve. Bon cap de setmana, salut i música!